Agora, vosaltres podríeu preguntar-me, i és que aquesta gent de Barcelona en Comú ho faran diferentment? Òbviament jo no ho sé, però els he posat confiança. Els he posat confiança per un seguit de raons, que us explicaré breument. La primera, perquè no són un partit, perquè són un grup divers de gent d'esquerra que l'únic objectiu que s'han plantejat és arribar a l'Ajuntament de Barcelona. No són un partit que esperi utilitzar els recursos abundants que proporciona l'Ajuntament de Barcelona per nodrir la seva organització i per finançar les campanyes que faran més endavant al setembre o quan sigui. No són un partit, i en aquest sentit jo espero que utilitzaran els recursos que trobin a l'Ajuntament per als ciutadans i les ciutadanes de Barcelona. Hi ha un altre motiu. Hi ha un altre motiu que fa que els posi confiança, i és justament que no hagin anat a demanar crèdits per fer propaganda, que hagin triat aquesta via d'anar pels carrers i per les places explicant-se en comptes de fer esforços publicitaris que haurien de pagar amb uns crèdits dels quals després s'ha de rendir comptes. Jo em recordo la primera vegada que el senyor Albert Rivera va aparèixer a les eleccions, va omplir la ciutat amb aquells banderins on es veia el senyor Rivera amb pilotes. Sempre m'he preguntat qui els va pagar. No m'ho crec que fos que procedís dels recursos dels quatre gats que eren aleshores els seus afiliats. Qui ho va pagar? Jo en tinc sospites, però no en tinc cap certesa. Jo m'alegro molt de que Barcelona en Comú no hagi demanat crèdits que puguin significar un compromís posteriorment. Jo espero d'ells que arribin a l'Ajuntament, cobrin les finestres perquè hi entri l'aire i la llum, que acabin amb les moltes teranyines que segurament hi ha i que després d'això obrin també les portes. Obrin les portes perquè hi puguin entrar els veïns, perquè els veïns puguin explicar el que necessiten, perquè els veïns puguin també demanar-los comptes, perquè jo us ben asseguro que si resultés que no compleixen el seu compromís, jo mateix aniria amb vosaltres a demanar-los comptes al dia.